No donis per descomptat d'entrada que perquè estigui plena de llibres la biblioteca ha de ser un mal lloc. Depèn de per què hi vagis. Per exemple, la majoria de biblioteques tenen una secció de pel·lis força decent i també hi ha ordinadors. La biblioteca del meu poble té fins i tot una cafeteria on pots comprar llaminadures. A mi m'agrada agafar un llibre, que no tinc intenció de llegir, i instal·lar-me a la cafeteria, demanar una xocolata desfeta i buscar una mica de conversa. Hola, bona tarda. Avui us voldria recomanar un llibre que ens convida a llegir d'una manera ben poc habitual. Amb el títol ja paga una mica. Es diu Charlie Joe Jackson, guia per a no llegir, i amb subtítol, amb 25 consells genials per no llegir. L'autor d'aquesta obra és un executiu novaiorquès que és la primera vegada que escriu un llibre, i en aquest cas infantil. Ell és executiu de publicitat i a part d'això sí que té una mica d'experiència com a lletrista. Seria d'una obra musical que es representa a Broadway, però en Charlie Joe Jackson és la seva primera obra. Ha escrit aquesta obra, segons confessa en la seva pàgina web, per tal d'animar els seus fills, en Charlie, en Joe i en Jack, a llegir, perquè són tres nens que no els agrada molt, i va pensar que d'aquesta manera els podria incitar una mica al món de la lectura. Què ens explica aquest llibre? Aquest llibre és un llibre infantil, com us he dit, recomanat per nens a partir de 10, 11, 12 anys, i és la història en primera persona d'en Charlie Joe Jackson. Aquest nen és un nen que va a secundària i es vanta d'alguna manera de no haver llegit mai un llibre sencer. La seva estratègia per no llegir llibres, perquè és una cosa d'allò més ensopida i avorrida, és que els fa llegir el seu amic subornant-lo, amb menjar. En Charlie Joe Jackson no ha tingut cap problema amb aquest tracte que té amb el seu amic fins que un dia ell decideix demanar-li una mica més. I aquí ja es genera una mica de problema, perquè el nostre protagonista de cap manera vol llegir el llibre que li manen a l'escola. I clar, es genera una problemàtica que va donant peu a tot el llibre, a tota la trama que es desencadena. Aquesta trama, de tot el que passa amb el Charlie Joe per tal de no llegir, va esquitxada de diferents consells que ens dona ell per no llegir, per aconseguir que no llegim, perquè, com dèiem abans, és una cosa bastant avorrida. Què tenim amb això? Et provoca una sensació molt estranya, perquè, clar, les coses que fa en Charlie per no llegir s'emboliquen de tal manera que al final penses que valia més llegir el llibre abans que no desencadenar tota aquesta sèrie de conflictes i relacions que succeeixen en aquest llibre. Entre els consells que ens dona el Charlie per no llegir estan que llegir engreixa, pel fet que has d'estar sense fer esport, has d'estar assegut d'alguna manera, que llegir és una cosa que fa perdre la vista. També ens dona un consell, per exemple, que si ja que hem de llegir, almenys llegim coses sobre noies, perquè d'alguna manera ens podran servir per aplicar a la nostra vida. I bé, tota una sèrie de coses que desembocaran al final amb una situació que no us ho puc dir perquè, evidentment, us haureu de llegir el llibre. Bé, què puc dir, finalment, d'aquest llibre? Que és molt i molt divertit. Tant el text com les il·lustracions que l'acompanyen. Seria d'un tipus com el Diari del Grec, que ha tingut diferents continuacions. Jo diria que té tota la pinta que pugui tenir més continuacions, perquè ha estat un fenomen editorial. En català està editat per Estrella Polar, i que a mi m'ha divertit moltíssim. Us animeu vosaltres a llegir-lo? Doncs ja m'ho explicareu.